Safareig, un podcast del Dani i la Maria. Hola a tots i a totes, benvinguts un dia més a Safareig, el podcast del Dani i la Maria. Benvinguts un dijous més en aquest raconet de la petita Andorra. Només us hem de dir que... Estàs molt filosòfica. Prepareu-vos, ja us podeu agafar un refresc i algo per berenar o per esmorzar, depenent de quan esteu veient això, perquè és un capítol molt interessant i molt, com dius tu, Maria, molt cosi, jo penso, no? Molt d'estar al sofà amb manta, és molt sí. Un capítol d'això. Crec penso. Que sí. Bueno, ja us dic, un capítol molt interessant. M'ha sorprès aquesta descripció que li has posat. És que és veritat, trobo no. Que és un capítol molt... Sí, sí. Bueno, doncs això, per estar al sofà amb la manteta, amb el teu te, el teu cafè o el teu whisket, el que prefereixis. Bueno, primer tot això, què tal, com estàs? Molt bé. Sí? Sí. Estàs bé avui? Estic bé, crec que necessitava un cafè i ara estic... Jo també el necessito, però no en tinc. No sé, bueno, ja passaré vols sense. Vols dir alguna cosa amb això? No, ja passaré sense. Quedem culets, si vols. No, tranquil·la, que el teu és amb curt de cafè, no? Te'l demanes sí. Sempre, això, clar. A mi això no em fa res. Cur de cafè, amb llet del temps... I amb got. Mai tassa. No, és que quan ha de demanar cafès a aquesta noia, la persona que l'està tenent ha de fer bueno, un relat, quasi. Com el convidat que tenim avui. Quasi. Vull que em diguis un lloc sí? On vols viatjar abans sí? De morir. Un. O sigui, només pots fer un viatge... Canvia una mica la pregunta. Només pots fer un viatge abans de morir. On vas? Tòquio. Ho tinc molt clar. Claríssim, Bueno, Japó, en general. Però sí. Uala, jo no hagués decidit tan ràpid. A mi sí. Em costaria molt decidir-ho. Bueno, és algo que... Quan o sigui, només pots viatjar en aquell lloc, sí. Eh? Japó. Crec que han obert la porta. Iñaki? No? Tinc fantasmes? Bueno. Iñaki? No, igual no. Mort, qui us ha mort? Ai, quina por. És que què? És que el convidat d'avui porta també una mica... aquest auguri. Ambient, no? Sí, així, tètric. Sí, total. Vale, perdó, ens podem centrar? Ah, sí, això que Japó, m'encanta la seva cultura, la seva gent, la seva arquitectura, els seus paisatges, la seva fauna i flora, la seva... tot, m'agrada tot. Vale, super. I doncs només viatjaria en aquell? Clar, aviam, si, per exemple, si ets intel·ligent potser diries un país com Estats Units. Que perquè, hi ha de tot, no? Clar, hi ha de tot, és molt gran i doncs hi ha de tot i pots mirar... Però... No sé, ja ho trobo que és molt interessant. Tu què diries si no m'hagués pogut viatjar en un lloc? És que m'ho hauria de pensar molt bé perquè no... Crec que no puc decidir un lloc, bueno, saps? Has de. No, és que crec que m'ho hauria de pensar molt bé. Jo t'ho dic, bé. Si només poguessis viatjar a un lloc, probablement diries algo tipus... la Cerdanya o Empúria Brava, algun lloc així diries. No sé per què em ve al cap que diries algo així. Pues 0%. Algun poble així molt català del centre, no sé noms no. De pobles catalans, però algun per allà. No, de fet... Cullera. Que imbècil. Perquè parli català, no? Vol dir que només no, podria viatjar a Catalunya. Català, és perquè tot el teu entorn forma part del món català, no? Vull dir, els teus referents, les teves cançons, les teves sèries, les teves maneres de parlar, les teves... tot... El teu entorn envolta català. Em fa molta ràbia que estiguis dient això. És que veritat. No. Tio, és la imatge que la penya superficialment té de mi. És que és la imatge que dones. Pues no és veritat. O sigui, no gens... Pues fes tu mirar, si no és el que vols donar. O sigui, a veure, si... Què vols ser? Ara potser una yanqui. Vols... No, a veure, estic plenament d'acord que els meus referents, la gran part són catalans. Menos la Minjo Kim. Vale, però és on anava. En plan, jo creativament... Molt bueno, poc dels clar. Meus referents són catalans. Bueno, has estat molt temps també fent coses tipus Svart, aquestes coses així. Molt... Vale, però això formen part del viscut i de la meva posició, o sigui, de la meva, del meu entorn sociocultural. I evidentment, sí, soc conscient que la meva família no és una família normal en termes de participació ciutadana. No és el més normal del món. T'has sentit ofesa? Sí, o sigui, no ofesa, no m'he sentit ofesa,
però sí que penso que és una reflexió que jo faig, que la penya que em coneix pochi-pochi sempre pensa que tot és Catalunya lliure, calçots i seques. Jo la teva habitació me la imagino amb un... És que veus com es diu edredon en català? No, jo li dic com afrancesat. Ah, bueno, clar. La cuet. Pues la cuet, l'edredon, la manta, el que sigui. Jo m'imagino la teva habitació amb això, amb la bandera de Catalunya, ben gran. M'imagino el sostre amb un burro català, per només veure al despertar-te. M'imagino el Diec a la teva tauleta de nit. Saps? O sigui, la teva habitació pinta rotllo això. Dani, però què dius? Sí, una barbaritat darrere l'altra. Però què dius? A veure, la teva habitació... si l'hagués de fer seria així. Pues 0%. O sigui, és que a més 0%. Ah, bueno, això ja. Trobo que és la lectura fàcil de la Maria. És que a més sóc zero partidària de les banderes, sóc zero partidària de tot el que... Home, un burro català grat, Bueno, no, és que clar, mentre m'està dient això, el seu menjador està ple de castellers, de figures referents a la cultura catalana. No, jo només hi ha una escultura de castellers. Mira, per allà diu només que és mentida. Només n'hi ha una? Per allà darrere quan n'has vist dos? Què dius? Dos o tres. Hi ha plats de l'Escudella. Accepto que a casa meva hi ha més plats de l'Escudella que plats per menjar. Això ho accepto, però... Una en color i una en bronze. Mira, veus? Ah, sí. Sí, és veritat, 200%. Però... És que clar, és que... Mira... Bueno, però igual, ja però no has vist en ta vida aquí, una bandera de Catalunya a casa meva. O sigui, la meva mare... No, perquè no m'he fixat, perquè si em poso a mirar... La meva mare no pot ser més andorrana... Bueno... Que, bueno... És veritat, teniu una verge de Meritxell també, no? Home, clar. Evidentment, com a totes les cases hi hauria d'haver. Bueno, jo conec d'uns que tenen un altar a Andorra al lavabo, al vàter. I no diré qui són. Ah, ja no, va ser temporal. Vale. I, clar, vaig entrar l'altre dia en un vàter i hi havia una bandera d'Andorra, una verge de Meritxell, un no sé què, tenia un altar muntat que dic, collons, quin patriotisme. Això, vamos... Avisem que no és casa meva i només queda una persona a l'equip, o sigui que ja us podeu imaginar qui és. Ficam-nos una mica en situació. No et deixaré mai més fer cap introducció perquè com aquesta no em volem bueno, has tret tu el tema, No. Onda no, has tret tu els viatges. I què té a veure els viatges amb com tinc jo l'habitació? Doncs que Empuria Brava et queda molt a prop. Bueno, amb tot això ficam-nos en ambient una mica perquè inclús podríem ficar una música així una mica... estètica, no? Sí. La realitat i l'amor no entenen de sensacions. Comencem. Sensibilitats. Perdó, tornem. La realitat i l'amor no entenen de sensibilitats. Comencem. Ai, és veritat, La persona que se sentarà avui aquí amb nosaltres és un home... És un home... com es diria així, peculiar, que desprèn ser enigma, podríem dir, i que penso que té moltes històries per explicar. Penso que dins la seva boca, per dir-ho d'una manera, o dins el seu cervell, hi ha més històries de les que ens imaginem. Spoiler, no és Carles Porta. No. És una persona que està molt a prop de Carles Porta, estem, però no és. Ara mateix estem a una persona de Carles Porta. Sí, és veritat. I de fet, això ja fa temps, però crec que aquí no ho vam dir, i és que el nostre podcast, és a dir, això que esteu veient, aquesta cosa, això, surt recomanat a Spotify al podcast de Carles Porta. Si te vas a contenido relacionado, sortim... Contingut relacionat. És que jo ho tinc en castellà. Jo en català. Sortim nosaltres, s'ha fet el podcast, ja està, perdó, detalla la intro. I res, fins aquí. Presentem i donem la benvinguda a Iñaki Rubio! Vamos! Benvingut, Iñaki. Hola. Gràcies. Com estàs? Bé, molt bé. Sí? Gràcies. Com va bé? Molt. Què t'ha semblat el decorat? L'espai, quan molt, has arribat, t'ha semblat... Molt original, molt sí? Original. Que guai. Sí, sí, està currat. Ens hi hem dedicat. Molt bé, molt bé. Vale, llavors, sempre demanem als nostres convidats que s'autodescriguin amb tres adjectius. Quins serien els teus?
tant a nivell personal com professional, com tu prefereixis. Sí, bueno, jo no distingeixo. Ah, perfecte. A nivell personal o professional. Ah, vale. Tres només? Sí. Vale. Sí. Crític, creatiu i vitalista. Ostres, que clau tenia, eh? Sí, bueno, jo crec que és un exercici mental de tant en tant parar-se i decidir com vol ser. Clar. I jo fa molts anys pues, que vaig, i vaig variant lleugerament els adjectius, però és que són tan lleugerament, i faig la reflexió, no, potser crític ho podria canviar per rigorós. No, perquè ja implica el rigor intel·lectual, per exemple, ja està implícit en ser crític. Dins del clic, clar. I acabo sempre amb els mateixos. Bueno, vaig variant alguns, però t'he preguntat només tres perquè en tinc una llista de 4 o 5. És que interessant això, eh? Jo crec que aquest home ha hagut de fer moltes entrevistes per plantejar-se això, eh? Jo... Perquè a mi no m'ho han demanat en ma vida. Clar, no conegut... Bueno, no, en una entrevista és el primer cop que m'ho demanen, eh? Ah, vale. Ah, bueno. Vale. Jo no havia conegut mai ningú que ho tingués així tan ben... Estudiat. Com que fes aquest exercici de dir... Bueno, bueno vaig a... jo us el proposo a tu i a tothom que faci aquesta reflexió com a hàbit vital, no? D'anar-se preguntant qui ets... i qui vols ser, i això et condueix a... perquè és una manera també d'autocorregir-se, jo tinc un gran error, mira, m'has dit que si diria alguna, jo tinc un gran error, que és que el rigor i l'exigència, si et passes de rosca, són contraproduents fins i tot per el teu voltant i per tu. Sí. Ja que m'ha patit una mica, com a professor, pots tenir caure fàcilment en aquest defecte. Trobo que jo no era de les teves millors alumnes i no el vaig patir home, molt. Perquè clar, bueno. Hem de dir aquí... Que, I després de la introducció que has fet pot quedar claríssim. Però hem de dir aquí que l'Iñaki Rubio va ser professor de la Maria. De castellà. De castellà. De llengua castellana. A quin curs? A segon de batxi. Segon de batxillerat. I primer no, eh? No. Va, només segon. Ja veurem-nos. Tu ets escriptor. Sí. També treballes al Ministeri. Sí. Abans era profe, ara ja s'ha passat al lado oscuro de la professió. Trobo que, per exemple, una pregunta curiosa, que és potser algo molt ambigu, però que ens interessava per trencar el gel, que és si tu, a l'hora d'escriure, tens algun ritual que segueixis, alguns patrons, algunes coses que tu segueixis a l'hora d'escriure. No, com a rituals o com a patrons, no. Uh-huh. El que passa que sí que tinc una, podríem dir, mania, o bueno, és un hàbit, també, sí. Que és... bueno, jo tendeixo a escriure primera disciplinadament, entre setmana, per exemple, jo escric als matins de 6 a 8 del matí, i és com una disciplina. 6 a 8? Sí, del matí. I a les 6 abans, et veus amb cor. Sí, sí, és que si no tinc un petit defecte, que em distrec jo molt fàcilment, i per escriure també has de buscar informació tot arreu, i amb la qual cosa et distreus molt fàcilment. Si ho faig de 6 a 8 de la tarda, perdo el temps... Molt, totalment. Navegant per internet, buscant informació, comences en la... A divagar. Sí, comences a divagar, a perdre el temps i se t'ha fet l'hora d'acabar. En canvi, si t'aixeques per escriure, escrius. Ja miraràs el diari després, ja miraràs les xarxes després. A quina hora són el teu despertador? Entre 4:45 i 4:45. Pràcticament no, com jo. Sí, sí, jo faig el mateix. No, sí, 4:45 de la nit, perquè guapo. No, és clar, és la disciplina de dir... No, clar, t'obliga a... descansar bé, anar-te'n a dormir d'hora, llevar-te d'hora, i jo mentre s'encén l'ordenador faig el cafè, no em rento, vull dir, escric en pijama. Ah, la gent li pot riure, li pot fer gràcia, però jo escric en pijama. Molt bé. Perquè jo m'aixeco, encenc l'ordenador mentre faig un cafè. Encenc l'ordenador, Sí, passa? Clar, d'alguna manera... És... Clar, té un botó l'ordenador. És vell, no? Aquest ordinador. No, és... Bueno, té el botó pel darrere, però... Ah! I faig un cafè i de seguida ja em poso a escriure. Un truco, perquè això no sigui un problema, és començar, o sigui, no acabar mai. Jo, per exemple, la sessió anterior de treball, el dia anterior, sí. Podia haver estirat i haver acabat el capítol, o haver acabat una escena, o haver acabat una seqüència. Ja sé com acabarà. Jo, dins del meu cap, ja ho sé. Tinc apunts, tinc alguna frase apuntada, però no acabo el capítol, no acabo l'escena. I així l'endemà, on estava? Pum, estava aquí. El meu cap durant la nit ha descansat, ha pensat en allò i surt. Ja tens per on començar. Clar. Ostres, és. Que interessant vas enca- això, eh? Vas encadenant. Clar, perquè si no és el moment de dir, ara com clar, encaro ara com... aquest capítol, clar, no? Clar, clar. Aleshores, els caps de setmana, que dedico sessions més llargues, una mica més maratonianes, sí. A escriure, clar, inevitablement em canso. I en els moments que em canso, això és la resposta a la pregunta, Sí. Què faig? Sí. Doncs tinc un sofà llit al meu despatx,
que està sempre en modo llit, més que sofà. Aleshores, m'estiro, descanso estones. Quan ja estic molt cansat, descanso. Vale. Poso música, alguna llista de reproducció de 20 minuts. Desconnectes. Sí. A vegades faig una becaina i tot. Ah, o sigui, em quedo mig adormit. Però bueno, es veu que el moment aquest d'estar mig dormit, mig despert, es veu que és supercreatiu. Ah, sí, eh? I això, bueno, jo ho he experimentat, després vaig sentir un dia a la ràdio que deien això, i dic, bueno, pues serà veritat, perquè a mi em funciona. Ara igual m'equivoco, però crec que Dalí, durant una època, va investigar moltíssim aquesta faceta, sí, del son i de la creativitat. Sí. I buscava molt aquest límit entre el son i el despert. Sí, sí, sí. Sí. Que fort. T'ha passat algun cop, que no crec, però bueno, que hagis ficat alguna persona en agraïments i després, temps després, hagis dit... No, perquè... No? Perquè fins i tot jo he agraït a gent que m'ha fet lectures que en aquell moment no m'han agradat, el seu retorn. Però, malgrat que no m'hagin agradat, m'han obligat a mi a replantejar-me coses, que potser les he deixat com jo les havia posat, però m'han obligat a mi a replantejar-me. Això ho vull fer així o la crítica que m'ha fet aquesta persona m'obliga a replantejar-m'ho, a canviar-ho. Sí. Com a mínim m'ha donat la seguretat o m'ha fins i tot fet reforçar. El que m'ha passat és una cosa molt curiosa en algun moment. Vale. Això és una anècdota tonta. Per escriure Mors que us amor, jo me'n vaig anar a casa d'un amic, perduda, enmig del no-res, i com que em va dir, home, endú-te la meva gossa que et farà companyia. I la gossa es deia Bruna. Vale. I al mateix temps hi va haver una persona que em va ajudar. Que es deia Bruna també? Que em va ajudar en aquest llibre en algun moment, en alguna lectura, i que es deia Bruna. Ostres. Dic, hòstia, ara com ho poso això? Perquè no, no me'n recordo com ho vaig posar, però va ser un problema. O sigui, que els agraïments per mi són part també de l'obra, que entenc que hi hagi gent que s'ho salti, però... Sí. Però clar, va ser un problema bàsic de redacció, de dir, hòstia, com no s'ho prendrà malament, no? Clar, com faig les dues, sí. I en aquest punt, quan decideixes tu de dir, vale, aquest és el punt final i fins aquí, i s'acaba? Ui, quin és el moment que dius, vale, no toques res més? No, això és quan ja estàs fent galerades, o sigui, vale, fins a... No és una cosa que m'enorgulleixi, però vale, més aviat hi ha un punt de tortura per mi. Vale. Necessito alliberar-me ja del llibre. Però aleshores, quan jo ja tinc el llibre acabat, entres en el procés de producció del llibre, que sí, és, bueno, totes aquestes revisions. Per tant, cada lector, si el fas llegir a 4, 5, 6 persones, vol dir que cada retorn tu l'has de tornar a revisar-te el llibre. Vale. Quan ja has fet tot i dones per acabat, aleshores entra el procés de producció, que sí, és... Bueno, entre aquestes últimes lectures hi ha la del corrector o de dos correctors que et fan mirar fins i tot les comes. Clar, o sigui, la cosa microscòpica, sí, pues, sí, també t'has de plantejar això. I després el procés de producció, que és galerades. És a dir, això ho agafa un maquetador, el teu Word l'agafa un maquetador, el planta en el programa de disseny del llibre, talla les paraules, passa les pàgines, tot, i tu has de llegir. Fas una revisió tu, una al corrector, una a l'editor, vinga, després ho tornem a posar en comú, t'ho tornen a enviar per comprovar que ho has fet, t'has de tornar a llegir el llibre. Ostres. I les segones galerades les retornes amb l'esperança que siguin les últimes, i per si cas l'editor encara m'envia les terceres galerades. Jo l'últim llibre, que va ser molt intens, ja li vaig dir, les he de revisar. Diu, depèn del teu grau d'obsessió. Dic, home, per ratllar la salut mental. Ara necessito desconnectar del llibre uns mesos, estic cansadíssim. Quan jo el dono per acabat i el dono al primer lector, o sigui, jo ja l'he treballat igual 2 anys. No. Vol dir que jo ja he fet moltíssima feina, l'he tingut allà, i ja me l'he llegit, abans de dir-li, té, llegeix, igual ja me l'he llegit, no sé, sense ell acabat, 4 o 5 vegades. O sigui, l'últim període del llibre és rellegir-te a tu mateix, revisar tot el que has fet fins a la sacietat. És extenuant. Que fort, i clar, vol dir que en 7 mesos dedique, igual et llegis el llibre 10 vegades. Bueno, no sé, jo ho faig així. Sí, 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 clar. Deu haver-hi algun escriptor que s'està rient, diu, que he matat aquest tio. Yeah. Bueno, doncs jo soc les meves limitacions o la meva obsessió per la feina, no sé. Jo en tinc, crec que només un referent d'aquest tema, i és com cobreu els escriptors. No estic demanant quantitats, perquè directe, això... Eh? Com? Sí, com? Perquè, bueno, jo vaig escoltar una entrevista un cop que explicava que un dia ella no tenia res al compte i que de cop, pues, quan va escriure el seu primer llibre, de cop ingrés fort,
el compte i que el banc la va trucar del pal. Què és això que t'ha amiga, arribat? Amiga, crec que tenim un error al compte. Un dels problemes de poder viure d'escriure és que cobres de drets d'autor, viure de drets d'autor és molt difícil, perquè cobres un cop a l'any. Clar, és aquell... Vale? I això sempre es cobre com al mateix lloc o depèn de quan tu has publicat o quan tu has signat el contracte amb l'editor? Bueno, pot haver-hi múltiples variacions, però l'estàndard és que primer que tu tens un contracte i tens un percentatge de l'obra, de cada llibre. Depenent de l'autor, potser entre 8, depèn de l'autor i de la modalitat d'això, perquè en digital cobres més, però el cost de producció és menor, en butxaca cobres menys, bueno, són variacions, això tot ho posa estipulat el contracte. Però és a dir, de cada llibre que es ven, tu cobres una petita part? Una porció, sí, vale. Un percentatge. Clar, i depèn del caché de l'autor, pots cobrar més o menys, però les variacions són entre un 8... Vale. Un 10 era l'estàndard abans, ara ja cada cop és menys estàndard. Percent? Sí. I un autor que vengui molt, que no sé, jo no sempre he comprat 10, per sort, imagina't. Aquests autors superfamosos, però no sé si ho cobren una miqueta més, suposo que sí. Jo no entenc molt, vale? D'això, però clar, que és molt baix el percentatge. Sí, sí, és que la cadena de valor del llibre, hi ha tants agents, tants, des de l'editor, corrector, maquetador, impressor, enquadernador, distribuïdor, llibreter, que tothom ha de guanyar-se la vida, i al final l'únic que no es guanya la vida és l'escriptor. Per això la majoria d'escriptors tenim una altra feina, clar, o en el món de l'educació o en el món de la premsa, del periodisme, perquè és el que ens permet guanyar diners. El sistema del llibre és molt complex. Tu vas a l'editor, li dona els llibres a un distribuïdor, el distribuïdor els porta a les botigues especialitzades, que són les llibreries, allà queden en dipòsit, i si el llibreter el ven, cosa que esperem, després li paga al distribuïdor. Ah, si però no, abans no. No. Ah, no es paga amb abans. No, no, no. Ah, per tant, aquell llibre està com en dipòsit. Ostres. Ningú cobra fins que no compra el lector final. Ostres. Quan el compra el lector final, el llibreter li paga al distribuïdor i al cap de molt temps... Llavors, però també pot ser que potser el llibreter d'aquests en té 10, en vengui 5, 5 te'ls pago al distribuïdor i 5 li retorna. Per tant, ni el distribuïdor ni l'editor saben exactament, fins que ha passat un cert temps, quants llibres d'aquells seran venut. Clar. Pots saber si està funcionant molt bé, perquè te'n demanen més, perquè te'ls liquiden i tal. Jo vaig escoltar, no fa gaire, que no sé, no té molt a veure, però sí que ara que has comentat lo de que si no es venien els llibres es retornaven, sí, vaig escoltar com que hi havia una polèmica, era a Espanya, no sé si aquí passa el mateix, que bueno, hi havia molts escriptors que estaven en desacord perquè es veu, no sé molt bé com va, igual m'invento algo, però es veu com que quan un llibre, per exemple, no s'ha venut tot el que s'esperava, aquells llibres que no s'han venut després no es poden ni regalar ni vendre més baix, sinó que els cremen. Sí. Això és veritat? És veritat. Però aquí a Andorra també passa això? Aquí a Andorra no ho sé. Les editorials d'Andorra... Clar, jo he publicat últimament amb editorials de Catalunya, que és, vale, és on passa això. Les editorials d'Andorra són més petites i fan tirades molt ajustades, molt perquè bé, saben aquest llibre i aquest autor quants llibres vendrà, i ells coneixen el seu mercat, és un mercat petit, i per tant és més fàcil calcular i encertar la quantitat. I si els hi queden romanents, s'acaben venent una mica per estoc, ja no hi ha, aquest problema no hi és. El problema és quan fas tirades generoses, i a vegades això als editors els costa. Cada cop afinen més perquè no passi això, però pot passar que tinguis un fiasco, que facis 1.000 llibres, que ja és una quantitat d'un, i se'n venen 500, i pot passar un any o dos o tres i aquells 500 han quedat en un magatzem i no poden ocupar espai en un magatzem perquè hi ha d'altres... Clar, val diners, té un cost, i han d'entrar altres llibres en aquell espai, quan ja al final ja porten un temps allà en el purgatori, se'n desfan. No sé si realment els cremen, no sé com se'n desfan, eh? Vale. Crec que reciclen el paper o alguna cosa així. Ah, vale. Jo és que, clar, ho havia sentit, no sé... Sí, sí, el mite és que, clar, ho cremen, però no sé jo crec... No fiabilitat té, però més pues, que això, que regalar-los a biblioteques, que, no sé, un passallibres, no sí, sé, d'alguna sí, manera, sí, correcte. Però trobo com molt fort que es faci això. Sé d'algun autor que va anar a algun magatzem a intentar recuperar els seus, li van donar perquè va demanar-ho, però ja està. No, vale. Després és veritat que crec que no els pot vendre. Vale, i sempre dius que escrius, o sigui, com que entenem que un llibre costa anys, sí.
Ara tens alguna cosa al forn o més d'una? Sí, sí, jo tinc molts projectes al cap. Sempre? Al cap i als calaixos. Sí, sí, sempre. És que, de fet, jo tinc diverses històries, diversos llibres possibles al calaix. Fa com el Juanma. Sí. De fet, Pau de Gósol era un parèntesi en un altre projecte que venia després de Mosquios a mort, molt gran, que em demanava recerca, però vaig acabar tan cansat, esgotat, no? Anímicament fins i tot es diria, no? Perquè és una història molt dura, de Mosquios a mort, que vaig necessitar una pausa. I vaig parlar amb els editors i m'han dit, bueno, pues escriu això, que sigui curtet, no és exactament curtet, però bueno, tampoc no és molt, molt llarg. No. I en principi ara reprenc l'altra història que havia deixat una mica aparcada. L'únic que em falta temps a la vida per poder escriure tot el que vull. Si algun mecenes ens escriu, ens escolta, si algun mecenes ens escolta i vol col·laborar, jo necessito temps, molt temps, perquè tinc 5 llibres en cartera i alguns mig fets i d'altres en procés i d'altres embrionaris, però els tinc clar, dins del meu cap hi són. Jo necessito temps. Necessites més hores al dia, eh? Sí, sí, bueno, el dia té les hores que... més hores de dedicació a escriure. Vale, i un petit spoiler? No puc. No, no pots? No. No m'ho creu. No, no, bueno, no puc. Així, no insistiré, no insistiré. Tu que dius que tens 5 històries al calaix i que vas escrivint, com decideixes que una història, perquè entenc que les històries arriben de moltes maneres diferents, vivències, coses que t'expliquen, coses que trobes, llegeixes, veus... Vale, com decideixes que una història val o no val? O sigui, realment d'allò em pots treure una novel·la? Sí? No? Com? Bueno, hi ha una part que aquesta és la més complexa d'explicar, que és la més íntima, la més filosòfica, si tu vols, gairebé espiritual, et diria, que és que les coses et diuen, et parlen, i no és tu que estàs escollint una història, sinó que és la història que t'està movent. No saps ben bé per què, a vegades, però t'està movent, allò et commou. És quan entres en el moment de dir, vale, per què m'està interpel·lant, per què em sento interpel·lat per aquesta història, què hi ha aquí dintre? I és quan aleshores comences a desentranyar. I a vegades veus que si allò és interessant per mi, però també pot ser interessant per d'altres, és un llibre que val la pena escriure. I de fet és quan jo... una cosa que necessito, que en els últims llibres es veu més clarament, és jo també necessito posar-me jo a dintre de la història, perquè jo, abans que em fèieu la pregunta inicial i de dir, no, jo no distingeixo entre professió i vida. Exacte. En la meva professió d'escriptor necessito abolcar-me jo també, posar-me a dintre, perquè allò m'ha interpel·lat. En el moment germinal, a mi allò m'ha interpel·lat, m'ha mogut. M'ha mogut. No sé si s'entén una mica. S'entén molt bé. Totalment. S'entén molt bé. Igual... és molt fort, no? Perquè si és un xasco, és un xasco molt personal, també. Ja, la meva implicació amb els meus llibres és total. La gent això no sé si ho entén. I després estàs molt exposat, perquè és un xasco. Cada vegada que fas una presentació, un club de lectura, la promoció, que és dur, pots disfrutar-ho, però també és dur, perquè has d'estar al 100% a cada entrevista i a cada acte i tal. T'estàs exposant. O sigui, si no fes tot això... i la gent llegís, com fa 50 anys, 60 anys, i no s'usa la tele i no s'usa les ràdios, doncs mira, la gent llegeix un llibre, si li ha agradat bé, si no, el llença i ja està, i tu no t'enteres. Però no, l'exposició pública en la que estem avui en dia són mesos, bueno, clar, jo aquí m'hi he posat, aquí hi ha 8 anys de la meva vida, la gent no ho sap, no m'hi reconeixeràs, jo sé on soc. Uau. Vale, jo crec que li podem fer l'última pregunta d'aquest. Vale. Si vols fer-li això... És que... bueno, sí, però és una pregunta... Ja, però és que jo ja sé el que em dirà. Vale, és igual. Li fas la pregunta sabent ja la resposta. Vol xequejar. Vale. Igual em sorprèn. Vale, li pregunto. Sí. Vinga. Ara el meu cap està pensant, quan escolti la pregunta, què es pensa la Maria que diré? Ah, vale, farem aquest exercici. La Maria vol saber, i jo també, la veritat, m'interessa, quin és el teu llibre preferit, si vols contextualitzar-ho més, si haguessis d'anar amb un llibre, amb una illa deserta, que només poguessis anar amb aquell llibre... Sí, jo sé quin és el que es pensa la Maria. Ostres! La Maria es pensa en Crònica d'una muerte anunciada, no? No. Ah, no? Ah, en qui?
100 anys de soledat. Ah, bueno, clar, aquest és el bo, sí. O sigui, pues m'he equivocat, però el que jo anava a dir és 100 anys de soledat. Ostres, mira, vale? Com sí. El coneixes, eh? Molt bé, molt bé. O sigui, jo, no, es, jo diré una cosa, i és que jo no era gens bona fent comentaris de text, però jo escoltava el meu profe. I a vegades, igual, mira, algo se'm quedava. Bueno, i em vas veure la passió amb la que llegia García Márquez. I vaig dir, aquest senyor, aquest senyor de cop es casarà amb Gabriel García Márquez, si estigués viu. I amb 100 anys de soledat tinc una història molt maca, que és que jo, la primera lectura que vaig fer de 100 anys de soledat va ser una lectura a l'hospital. Jo anava a llegir-li a un noi que tenia una malaltia degenerativa, jo estava vivint a Barcelona, a l'hospital. Jo tenia, no sé, 15 o 16 anys, i per tant jo no estava com preparat, 14 o 15, sí, jo no estava preparat, era jovenet, com per entendre i llegir 100 anys de soledat. Però aquell noi era universitari, estava en plenes facultats mentals, però físiques no, no podia ni aguantar un llibre, ni passar la pàgina, ni llegir. Per tant jo anava i feia de lector, de cotorra. Però el bo és que jo, que no entenia el que estava llegint, jo llegia bastant bé, i per tant jo li llegia, però jo no entenia el que estava llegint. I per tant la descodificació me la feia ell, el sentit de tot allò. I això és clar, en una habitació d'hospital plena de màquines i de tubos que piten i d'una persona que està en una cosa escèptica, no? Així molt, allò s'omplia de carib i de realisme màgic, no? Llavors, per mi va ser descobrir que els textos els has d'interpretar més enllà de lo que diuen les paraules i que creen cosmos, no? Vaig aprendre més que en moltes classes de literatura. Wow. Ara entenc el per què li marca tant i té aquest sí. El seu llibre apreci. Preferit. Sí. Vale. Puc començar amb la meva pregunta? Comença, Maria. Rere pregunta. Va. Dels dos llibres. Ja. Va. Vale, Iñaki, t'expliquem una mica. Sí. Nosaltres hem fet un treball d'investigació, com els que tu fas. Nosaltres, més la Maria que jo, hem de dir. Nosaltres, la Laia i jo. Aquí, vale? Aquí, molt bé. Molt bé. Hem fet una mica d'un treball d'investigació, sí. De dos dels teus llibres, només. No vale. Ens hem intensat gaire més. Vale. Vale, llavors, hem llegit Mort, qui us ha mort? Bueno, clar, és que els tenim aquí. I a... Pau de Gósol. Molt bé. Vale? Els últims. Exacte. Els últims llibres. Ara m'hagués estranyat que em traguéssiu els primers. Dic, hòstia, em quedem molt lluny. No, els primers no. No. Vale. Bé, doncs amb l'emoció ens vam oblidar de pensar que igual no tothom s'ha llegit aquests llibres. Llavors, ara us llegirem unes breus sinopsis de les dues obres. Pau de Gósol i Iñaki Rubio. Les Demoiselles d'Avignon, de Pablo Picasso, van néixer a París, però van ser concebudes a Gósol. Si algú dubta d'això, només cal que escapbussin aquestes pàgines. Vet aquí la crònica d'una revelació artística i d'una transformació personal. El 1906, en un poblet de l'Alberguedà, al peu del Cadí, Pablo Picasso va transformar-se en Pau, Pau de Gósol. Es va fascinar per l'enigmàtica Hermínia, per les pageses d'Andorra i per uns homes que semblaven fets de pedra i terrors. El viatge a Gósol era, a principis del segle XX, un viatge radical en el temps. Iñaki Rubio aconsegueix fer palpable el batec d'aquelles muntanyes i posa llum sobre un dels períodes més transcendents i desconeguts de la trajectòria d'un dels artistes més influents de la història. Vale, doncs comencem la nostra entrevista així com més... Formal. Focalitzada. Focalitzada, vale. Com va arribar aquesta història? Bueno, clar, Picasso a Gósol va fer un dibuix. Sí. Que li va titular Les pageses d'Andorra. Sí. Aleshores, primera cosa, Picasso rarament posava títol als seus dibuixos o a les seves obres. I clar, per nosaltres, que aquí a Andorra fes un dibuix així, doncs és una cosa coneguda. I per tant, m'arriba com moltes coses, com us he dit abans, et van arribant infos, coses, i en algun moment, o en diversos moments, em devia quedar jo amb la història, no? Tant és així que quan jo he acabat el llibre i vaig un altre dia buscava llibretes antigues uns apunts, sí. I em vaig ensopegar, no és el que buscava, em vaig ensopegar amb un apunt meu de fa molts anys que posava, podria escriure un llibre sobre Picasso a Gósol i les pageses d'Andorra. No és molt diferent de lo que he escrit. Hosti. Jo ni recordava haver apuntat això, eh? Per tant, el que us he dit abans, jo a vegades ni prenc notes o a vegades sí, bueno, em van venint històries. I quan una història et va penetrant, et va quedant, et va quedant, et va quedant, i dius, necessito descansar d'això, què puc escriure? Les altres coses que tinc, no. Hòstia, tinc això.
no sé, o sigui, em ve així, perquè coneixes coses, molt poquet, però coneixes, perquè l'art m'ha interessat sempre i Picasso és una figura fascinant perquè ens posa molts problemes personals, Picasso. Molts problemes, bueno, personals, ens posa molts problemes de dir, ens agrada Picasso? És una pregunta que jo necessitava fer-te. Clar, en realitat, en el seu, quan jo era jove i estudiava Picasso i estudiava art, doncs, home, Picasso era una referència indiscutible i s'havia com blanquejat molt o obviat molt la seva vida. Aleshores, ens podríem fer la pregunta de si podem separar la vida de l'autor, o sigui, l'obra de l'autor. Però en el cas de Picasso és impossible, no. Perquè Picasso, ell mateix reconeixia que pintava com altres escriuen un diari. Per tant, la seva obra és fidel reflex de la seva vida. I per tant, avui en dia, que revisem la figura de Picasso, sabem que era un maltractador, que era machista, segurament misògin. Abusava del seu poder. Sí, sí, que va torturar psicològicament a moltes de les seves dones, físicament a algunes altres, que les va destruir, que les va fer xantatge. Clar, no podem obviar això. Per tant, ens posa un problema. Bueno, a mi m'agrada fotre'm en jardins d'aquests. Jo volia preguntar, que trobo que una mica ho has respost, ho va encaminat per aquí, que és quin, en el moment, en el procés aquest que diem d'investigació, de... Quina és la informació o el punt que a tu et va costar més de trobar o que vas haver de buscar més, filar més prim? Que... Aquí és, hi ha un personatge fonamental, que és Hermínia, que l'hem buscat. Picasso, a Gósol, es fa molt, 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 molt amic d'una dona de Gósol. Com a mínim es va fer molt, molt, molt amic. Picasso, quan s'enamorava d'algú, s'obsessionava i es convertia en el seu model i la seva obra estava reflectida en això. Aquesta dona la va retratar fins a 17 vegades, són moltes. Es va fer molt amic i segurament un punt obsessiu i bueno, un desig segurament sensual. Sí. De fet, en alguns dels dibuixos apareix despullada i és un dibuix supersexual. No, aleshores, és Hermínia. Aleshores, ell li diu Hermínia, li dedica un petit poema d'amor a la seva llibreta. Hermínia. Oh, Hermínia, la Virgen vieja en los últimos momentos llega al amor. Clar, és brutal, perquè li dedica aquest petit poema, li diu Hermínia, i a Gósol en aquell moment no hi havia cap dona que es digués Hermínia. És a dir, jo buscant informació, qui pot ser aquesta Hermínia... el registre de Gósol podria ser perfecte. Jo com, o sigui, jo quan, perquè en el llibre relate com una mica trobo aquesta informació i quins documents ara no quadre aquí, no hi ha cap dona que quadri amb aquesta descripció per edats, per tu, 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 tu. Jo pensava, en algun moment ens ha de dir, però vaig trobar i jo, no. Bueno, els agraïments surt Hermínia, però clar, és una manera que és la que és en aquest cas és la meva Hermínia, en tot cas, claro. Però res, no vas trobar res. No, no. Hi ha una curiositat, si tu vols, és que després de que Picasso marxés del poble, molts mesos després va néixer una nena que la van batejar com Hermínia. Ostres. Però clar, no però correspon. Clar, ja no té res a veure. Sí, sí. Això sí que és una primícia. Hòstia, a mi m'acaba d'il·lusionar la vida. Ara mateix és com ja confio en la història plenament. Però tampoc té més... Escolta'm, però això és que tu t'has llegit llibre. Ja, que sí. Això. Com a última pregunta d'aquesta primera part. Per aquest llibre? Sí. Jo et volia fer un besar, matar i casar. A veure, què és això? Un besar? A veure. Això és besar. Sí. Bueno, això és una secció de la nostra ruleta que... Ah, vale, vale. Però ara te la fem ara perquè... Vale, expliqueu-me com... Clar, això és una cosa que està molt de moda. Bueno, ja fa anys, però està molt de moda, que és... Nosaltres et direm tres noms i tu has de decidir entre aquests noms a qui beses, sí? A qui mates i amb qui et cases. Hòstia. Picasso, sí? El padrí de la casa... El vell Font de Vila. Exacte, el vell Font de Vila. I l'Hermínia. Vale. Besar... Besar, Hermínia. Perfecte. Clar. De fet, jo en el llibre ja declaro que sense conèixer-la ja estic enamorat d'ella. Per tant, besar, Horrorós. Hermínia. No haguéssim hagut de ficar aquestes persones en les tres, però vale. L'altre és matar o casar. Casar com a procés de vida, ja, sí. Com a acompanyant de vida. Ja, però el meu problema és matar. Pues ho sento.
No puc. Sí que pot, sí. No puc, no puc. Sí, sí, ho sento. No puc, o sigui, sí, sí, una, em casaria amb els dos en el sentit d'acompanyament vital i de portar i de coneixement, més amb Picasso que amb el Bellefonte de Vila, però el Bellefonte de Vila no el mataria no, per res, matar. perquè primera, és una persona entranyable i ajuda, es fa amic de Picasso, per tant, seria una mena un alter ego meu, i l'ajuda, amb els retrats del Font de Vila, l'ajuden a desbloquejar-se. Picasso, que estava bloquejat quan va anar a Gósol. Mm-hmm. Sóc incapaç. Pues també, sí, no, es casa, si m'ho preguntessis d'aquest altre llibre, sí que sabria a qui matar. Però... Ja ho he dit, es casa amb Picasso i es casaria menys... No? O... Amb el Bellefonte de Vila. Amb el Bellefonte de Vila. Exacte, no. Això vol dir... No. Senyores i senyors, que no, mate al Bellefonte de Vila. No. Això ell no ho ha dit. Jo no ho he dit. Que guai. Donem per acabat aquest sí, llibre? Sí. D'acord. Molt bé. Passem al... Mort qui us ha mort. Superllibre. Mort qui us ha mort. Mort qui us ha mort. Iñaki Rubio. Trona una escopeta que el gastó i la muntanya tremola. Aquesta és la història d'un fratricidi que va trasbalsar el Pirineu. L'any 1943, Andorra entomava com podia els envalls del polvorí europeu. Espanya estava immersa en la pitjor postguerra, amb l'èxode republicà en marxa i el feixisme imperant orgullosament. França patia l'ocupació dels nazis, que estaven especialment interessats en les muntanyes andorranes. En aquest context, i en una família desfeta, es va produir el crim més sonat de la crònica negra andorrana. Mesos després, el germà que quedava viu era condemnat a mort i humiliat a la plaça pública. Quina mort va ser més injusta? Aquest llibre intenta donar-hi resposta. Estàs a favor... Mira, perdó, ara faré un break. Vale, digues. Estàs a favor de un llibre fer-te el teu... Sí, s'ha de viure, sí. Pintar, sí. O sea, pintar no, sí. Però... Odio la gent que... Es deixa intactes. Odio. De què vas? I tu? Ja, o perquè Iñaki no. Pot ser persona d'aquesta, eh? No, no. No, jo, quan un llibre m'agrada, el marco moltes pàgines. Vale, rarament torno a visitar-les i a mirar perquè em passa una mica això. Què devia, clar, per què no devia saps. Marcar això? No ho saps. Vale. Jo tenia o sigui, quan vaig acabar el llibre, una de les més preguntes més que em sortien primer era aquest senyor ha visitat 800.000 documents i tots d'ells no saps si són veritat o mentida. Sí, seu. O sigui, és com la història o la ciència. I li estàs dient tu, que no sí, ho sap? Sí, l'estic dient jo. Vale, quins? Però jo, la història, sempre ens pensem que és veritat fins que hi ha alguna cosa que ens la contradiu. Sí. I jo, llegint això, pensava, pues lo meto, és que és el mateix. Igual, d'aquí 5 anys surt un paper amagat a no sé on, a no sé quina casa, a no sé quina nena, que diu... Igual és les confessions d'algú, o sigui que no, que la història està superbé i que acaba molt bé i està ben explicada i tot lliguem tot, però pensava, i si? Clar, com fas la tria? O com tu... Clar, jo veig els documents, o sigui, jo he fet la recerca dels documents i he vist els documents que una, tiren enrere la versió que dicta el tribunal i que va quedar... Escrita? Que va quedar escrita i que va quedar com a Vox Populi, o sigui, com a cosa comuna, coneguda i que ha passat de generació en generació, com a veritat. Jo trobo els documents que neguen això i els que es poden interpretar i també neguen això. I per tant jo faig la meva hipòtesi i la formulo en base a documents i en base a els mateixos documents que servien per dir una cosa poden servir per dir la contrària. Per exemple, que el Pere Areny, l'últim condemnat a mort d'Andorra, patia una malaltia mental. O, per exemple, una cosa que havia quedat molt barrejada amb altres casos, com per exemple el cas del Pere Canturri, bueno, a mi això... el policia, que presenta la renúncia. Clar, jo he vist el document, el seu full de renúncia, és un full petit, no diu ni el motiu, diu en motiu de no trobar-me en disposició d'efectuar les tasques per les quals he sigut encomanat, presento la meva renúncia. 17 d'octubre de 1943, un dia abans que es produeixi l'execució. Clar, jo l'he vist, aquest document. Ostres. Clar, els fills d'aquest Pere Canturri durant molt temps van estar dient que el seu pare havia renunciat per això. Però això havia quedat sempre com que no tenien documents, havia quedat una mica com ambigu. Hi havia gent que no estava clar si era aquest o era un altre o no havia sigut ningú. Clar, jo he trobat el document. Per tant, poden sorgir altres documents que diguin què?
No, en aquest cas, per exemple, jo aquest penso que sí que és veritat, perquè hi ha el document i, evidentment, és molt lògic. Sí. Però altres... No espero una confessió, que seria genial trobar-la. La confessió del Pere? Sí. La confessió del Pere està escrita? Però d'ell? Sí, bueno, escrita per ell no. Està escrita en un interrogatori. En un interrogatori del batlle. Sí, vale, escolta. Que jo el reprodueixo aquí. Sí, però... saps? Sí, és que sí, si sí, aquest sí. Senyor té un nia de deficiència... Bueno, és que tot el rato que tu penses... És que, escolta'm una cosa... Tu, quan veus sèries de CSI, m'estàs entenent que a vegades menteixen per cobrir a gent? Pues jo tot el rato tenia això en ment, de dir, aquesta persona no era, tenia una deficiència mental. En quin moment es fia de la gent tota la vida en una casa tancat, que tot, a més, tota la família no tenia dones, estan sols durant molt temps? Jo me l'imaginava una mica com en el seu món, que de cop et fan dir una cosa perquè sí... Puc mentir, és que jo em ficava a la seva pell i dic, és que per què no? Jo vull una confessió de puño i letra, no, com això, la Marta Sánchez. Jo crec que mai la tindràs, però... Ja, evidentment, no la tindrem, però això és però, el que... Però bueno, el Pere fa tres... Fa una de, o sigui, se l'emporten detingut de Casa Gastó, fa una declaració al despatx de policia i fa una declaració davant del batge. Sí, i són molt similars. No et sembla una cosa que... A mi, és que a mi em sembla molt fort que ell hagi pogut estar amb tots aquests documents reals davant. Això com va? És a dir, tu com tens accés a aquests documents? Te'ls emportes a casa? És no, en un lloc? No. És en un... Com va això, tot això? Això, bueno, primera que em va costar bastant poder contactar amb la gent que va heredar Casa Gastó, que són els hereus, finalment, val? I guanyar-me la seva confiança. Penseu que el cas estava com molt estigmatitzat. Ells tenien molt viu encara l'estigma de l'últim condemnat a mort per fratricidi, per haver matat el seu germà. Bueno, finalment van entendre que el que jo volia fer era revisar justament el que s'havia explicat. I va ser més o menys en algun moment. Després ens hem acabat fent amics, perquè m'han ajudat moltíssim. Gràcies a ells he pogut fer el llibre, si no... I quan ja em vaig guanyar la seva confiança... en 10 dies de diferència, era estiu, em van deixar per una banda entrar a la casa dels fets, que portava pràcticament 70 anys tancada, i va ser increïble, perquè és que allà hi havia tot. Com és aquell moment per tu, quan entres allà? Bueno, de primera... Era una barreja de sensacions meves. Clar. Les sensacions que perceps de físiques pels sentits, de les olors, de com cruixeix la casa, una casa que porta tants anys tancada, de les olors, de les sensacions del fred, de veure les seves robes, els seus plats, sí, això, tot això hi era, no? Sí. A mateix temps, impregnar-me jo d'aquestes sensacions i a mateix temps l'emoció, l'ànsia, les ganes d'entendre com es movien per aquella casa, per tant... és una escena per mi molt viva. Jo me la vaig escriure, després no està escrita tal qual al llibre, però dels meus apunts d'aquella visita, jo vaig aprofitar fragments per posar al llibre, no? Per descriure la casa, per exemple, o per descriure com es movien. Jo humanitzo la casa, li dono vida, perquè no és una pura figura literària, sinó que la casa pairal és l'emblema, es representa la família, per tant, la nissaga, el llinatge, les persones. Per tant, la casa és una cosa viva. I els documents? Aquí. En 10 dies, primer em deixen entrar a la casa i després em deixen veure, clar, els documents legal, o sigui, els documents del judici, les sentències són públiques, tu les pots consultar, les pots consultar qualsevol de nosaltres, però el procés judicial és privat, només correspon a les parts, o a la justícia, o a la part implicada, familiar, i ells sí que tenien... els documents, còpia dels documents. Perquè entenc perquè part de la justícia allà no s'hi pot... és a dir, els documents que tenen per part la no sé, sí, estan en l'Arxiu Nacional. Allà entenc que no s'hi pot entrar. Pots entrar a l'arxiu, et deixen veure la sentència, però la resta del procés no. No podies accedir de cap manera. No. És a dir, l'única via era amb la família, la família directament. Clar, per això els vaig buscar i per això vaig fer aquesta feina. I, clar... se'm van confirmar, o sigui, jo en aquell moment, fins aquell moment
Jo havia estat investigant i no havia vist el llibre, o no havia vist la urgència o la... I en aquells 10 dies de diferència, al veure els documents, vaig dir... No, no t'escapes, o sigui, has d'escriure aquest llibre. Ostres, la sensació de... Sí, sí, la sensació de fins i tot d'obligació. Has d'escriure aquest llibre, perquè aquí no només hi ha una història potent, és que et sents capaç, no? Em sentia capaç d'explicar-lo bé. És una cosa molt complexa, perquè sí. Has de desmuntar, has de tocar una ferida de, que té ara ja 80 anys, has de desmitificar, has de treure, t'has de fotre en les essències andorranes, en les institucions andorranes, però que no queden tan lluny. Tenen noms i cognoms i els seus nets estan vius i sí, em coneixen. Sí, sí. I al mateix temps t'estàs posant amb la literatura andorrana, perquè el Toni Morell va fer un llibre molt bo que està inspirat en aquest cas, sí. Però que no explica aquest cas, que és el que tenies de mort. I per tant, el que us he dit abans, a mi aquests reptes també em motiven. No? I aleshores vaig dir, bueno, doncs jo em sento capaç d'escriure això. I ara no t'escapes. Vale, jo vull demanar sobre una cosa. Sí, sí, que... et veig molt inquieta. Bueno, és que aquest tema em perturba. hi ha una figura que jo necessito saber que ens l'expliquis una mica més. I és el corp. Sí. Vale? Perquè tu vagis seguint una mica. Hi ha un moment que el Pere està condemnat, està en una cel·la, vale? I rep la visita cada dia de... el mossèn d'aquell moment, vale? Sí. I a aquest senyor se li diu corp. Aquest senyor li fa viure com un procés espiritual al Pere, que no sé si és per arribar al perdó, per autoperdonar-se, perquè què? I hi ha una cosa que es queda a l'aire, que fins i tot jo li he demanat a la Laia, i la Laia tampoc, com tampoc sabia de lo que li estava parlant, que igual jo me l'he inventada, llegint, però crec que no. I és que en un moment es comenta que si el Pere hagués entrat a l'església, hagués sigut absolt. Bueno, absolt, com no l'haguessin jutjat. Exacte. Si és com s'explica la història, el Pere demostra molta pena i com arrepentiment del seu acte, penso que per empatia ell l'hagués hagut d'ajudar. Per què no ho fa? Bueno, és que és un personatge contradictori, molt important però contradictori. Primera de tot, el nom, el corp. Dic el corp per diversos motius. El primer, bueno, una qüestió tècnica, no estarà repetint tota l'estona l'arxiprés de les Valls, mossèn Lluís Pujol, perquè és molt avorrit. Aleshores, com que en 7 lletanies de mort del Toni Morell se l'anomena l'aligot, perquè va de negre i tal, i perquè té una figura, és una figura que acompanya el reu de 7 lletanies de mort cap al cementiri, jo vaig pensar, doncs, mira, el meu petit homenatge al Morell, doncs jo li posaré un altre ocell negre, que em va bé per les descripcions, no? I li diré el corp. És contradictori per què? Perquè el corp, el mossèn Lluís Pujol, li fa el bé. És dels pocs que li fa el bé al Pere. L'humanitza, li dona consol, li dona escalf, però no li fa el bé màxim, que seria salvar-li la vida. Perquè tothom podia haver demanat clemència i s'hagués automàticament commutat la pena capital per presó. Però si ho hagués fet el mossèn Lluís Pujol, una autoritat moral, religiosa, hagués sigut encara més efectiu. Podia haver-se acollit a dret d'església, és a dir, a dret d'asil a l'església, amb la qual no l'haguessin condemnat a mort, sinó que l'haguessin empresonat o l'haguessin deixat en dret d'asil a l'església, però van disposar tot el somatent per impedir que accedís a l'església. Per tant, primer, el Pere tampoc ho sabia. El prepara per la mort, per una mort cristiana, però no li fa el bé màxim, que és ajudar-lo a viure. Hi ha un acte que diu que dona els agraïments perquè tot s'hagi produït com corresponia, la lectura de la sentència, etcètera, etcètera. Dona les gràcies a tots i els especifica, entre ells a mossèn Lluís Pujol, i cap al final, com si li volguessin donar més gràcies, les gràcies dues vegades, demanen especialment l'agraïment al mossèn Lluís Pujol per la seva tasca cristiana, no sé què, no sé quantos. Que és dir gràcies per no haver demanat tu la clemència pel presoner. Vale. Iñaki, volem tocar un tema que als tres ens fa molta il·lusió conèixer i saber. I és que aquí
l'Iñaki. No maquillis la pregunta, eh? Directe ni més ni menys. No, de tants frèmols m'estic posant nerviós. Sí? Aquí l'Iñaki, on el veieu, ni més ni menys, ha estat present i ha format part d'un dels capítols del programa que presenta Carles Porta. Sí, sí. Vale. Què passa? A nosaltres, Carles Porta, ens falta tenir-li un altar aquí. Vale. Vale? Perquè és... El Dani. S'està ficant vale. aquí. A mi, de veritat, bueno, vale. i a tots. Vull dir, a tots sí, sí. Ens vale. agrada molt i, sí, sí, sí. i més dels últims anys el que porta fent, trobo que és increïble. Clar, com arriba i com acabes? Com et contacten? Com et ve Carles Porta directament a picar la porta? Com passa tot això? No, hi ha un seguit de casualitats. Vale. El primer punt és que Carles Porta va llegir Mosquitos a mort i li va encantar. Wow. I això li va arribar a l'editor. Comencem fort, ja. Després... Vaya medallita. Ja, bueno. després, en un festival de literatura negra que em van convidar, també van convidar a l'equip del Carles, a dos de l'equip del Carles Porta, i allà, bueno, doncs, bueno, ells van escoltar la meva xerrada, jo vaig escoltar la seva, bueno, bona sintonia, t'entens i ja està, tan amics. Vale? I al cap d'un temps, crec que va ser ella que em va contactar pel Twitter vale. i em diu, bueno, escolta, estem valorant la possibilitat de fer això, però ens costaria molt, perquè clar, normalment nosaltres, els podcast, o sigui, els episodis de ràdio o els podcast, clar, tenen testimonis. Claro. I en aquí no hi hauria. Com ho veuries? Veuries bé que llegissin fragments del llibre com a testimoni? I jo penso, a mi a bodes em convides. Ja ho teniu tot fet. Clar. I aleshores ens van posar d'acord, ells van decidir que s'hi posaven. I aleshores jo els vaig dir, vale, tinc un problema, jo és que jo xerro molt. I si em feu una pregunta, igual jo us explico coses i jo ja sé que el vostre producte, el vostre programa... segueix la lògica inversa de Mosquitos a mort. Mosquitos a mort, t'ho diu tota la primera pàgina, clar. Des del títol, el primer capítol. I ja t'has quedat tranquil, ara t'explicaré com s'hi arriba. Allà és en al canvi, revés. Allà és al revés, exacte. Bueno, allà van generant intriga, van generant intriga, augmentant la tensió narrativa fins que s'arriba al final. Exacte. Que guai. Realment el Dani no tenia aquesta pregunta. Realment el Dani té una sola pregunta. A veure. Ah, sí? Quina olor fa Carles Porta? No menteixis l'audiència. Aquesta pregunta me l'has apuntat tu. Perquè sé que la vols saber. I és una pregunta que portem dies, me la saps. Pues no sé. No el que notat... fa olor Carles Porta? No fa cap olor especial. No fa cap olor especial. És un tio de puta mare, ja t'ho diré. En les distàncies sí? curtes és un tio de puta mare. Ai, perdó pel llenguatge. No, però... no, aquí es pot dir el que vulguis. Sí. Sí, molt... Que guai. Un tio fàcil, una persona fàcil, exigent, rigorosa, molt pencona, però també molt entusiasta. El que fa li agrada, li posa passió. Que guai. Bueno, ja ho sabrem quan vingui el safreig. Tant de bo. Vale, llavors, ara sí, passarem a l'última secció d'aquest safreig etern. Exacte. Tachan! Vamos! Gràcies mil! A veure què posa. Bueno, no miris. Trucada... espera, que jo he d'entendre les paraules, eh? Horny, què vol dir? Ui, horny, meloso, què vol dir? Meloso. Sí, algo així. Horny és com... sensual. Calent. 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 Sí. Ah, hòstia. Quan tu estàs horny, és un nivell pujat de to, podríem dir. Vale, vale. A tope. Oi, m'he passat. No, no, no. Ara estarem aquí molta estona. A tope. Fandom, venga, fandom. Va. Fandom m'agrada. Venga, va. Has d'explicar una anècdota que tu hagis tingut amb un fan teu. Exacte. Bueno, una cosa que m'ha passat més d'una vegada. Uh-huh. Per Sant Jordi o per signatures d'algú que demana que li signis el llibre. Vale. I hi ha moltes variacions d'això. O en aquell moment et quedes en blanc i l'altre dona per fet que el coneixes, o t'ha saludat, s'ha presentat, hem començat a xerrar i al cap d'unes i dius, m'ha volat del cap, com m'ha dit que es diu, hòstia, ara li torno a preguntar. És molt incòmodo, és molt incòmodo, això, perquè et sap greu, però clar, també ha d'entendre, és normal, o sigui, veus moltíssima gent, o sigui, parles amb moltíssima gent, un dia com Sant Jordi no pares de xerrar amb gent, de signar llibres, clar. I en algun cas...
algú que dius, ah, mira, la tal, i et poses a xerrar, saps, o sigui, saps coses de la seva vida, li preguntes, ella sap coses de tu, et comenta coses dels llibres, o, i de cop i volta t'ha volat. I com surts d'aquí? És molt, no sé, no, encara no he trobat la fórmula. No? Alguna vegada he hagut de dir, perdona, però m'he quedat en blanc. Recorda'm el teu nom. Sí, és una mica desastre. Vale. Com bé sabeu, als nostres convidats sempre els demanem que ens portin un objecte relacionat amb els seus inicis. Exacte. Llavors, Iñaki Rubio, què ens has portat? Què us ha portat? A veure què ens ha portat. És fàcil, és fàcil. Una llibreta. Un llibre. No, ah! L'altra opció era una llibreta. Pues he portat un llibre. Un llibre? Un llibre, que és una antologia poètica de Lorca, i si voleu us explico una mica la historieta d'aquest llibre. Vamos. No sé, devia tenir 14 anys o així, i estava relativament distret a classe de literatura i estàvem llegint, bueno, tots portaven el mateix llibre, jo aquest el vaig pescar, era de la meva mare, i m'han dit que portés el Romancero Gitano, i aquí dintre ja hi era, n'hi ha molts, no? Per tant, vaig portar-lo. Tots portaven el mateix llibre, el típic, l'edició escolar, sí. I jo ja anava amb aquest diferent, però bueno, això m'obligava a estar pendent de quin poema estan dient, perquè jo no seguia la pàgina que deien els altres. Claro. Bueno, i estava, recordo, és l'escena d'estar a classe, estaven comentant i jo estava escoltant amb una tensió relativa. Relativa, m'agrada. Sí, en alguns moments connectava i en d'altres segurament no. Igual no tant. Resulta que es va parar la classe perquè la professora, que és la tutora més a més, va fer una pregunta sobre què significaven uns versos concrets, una metàfora. Vale. Con ojos de fría plata, ella mira en su baranda, pero no puede mirarlos. I va preguntar què eren, no? Què era aquella metàfora? I es va crear un silenci, tothom a l'expectativa, suposo que ningú s'atrevia a respondre, i per tant tothom feia això de mig amagar-se. Sí. I la noia de la que jo estava enamorat platònicament en aquell moment va contestar el sentit de la metàfora, i és que ella era cega. I la professora i la tutora la va felicitar. I jo en aquell moment vaig connectar amb la literatura. En sèrio? És així, és així. És així. Que maco trobo. Sí. No m'esperava menys. I era el poema aquell de Verde que te quiero verde, que està aquí, que és del Romancero Gitano, i eren aquests versos... Ella ho sap? No. Ella ni tan sols sap que era el meu amor platònic. Bueno, suposo que sí que ho devia notar, però... verde que te quiero verde, bajo la luna gitana las cosas la están mirando y ella no puede mirarlas. Con ojos de fría plata, ella mira en su baranda. Sobre el rostro del aljibe se mecía la gitana, verde carne, pelo verde. Con ojos de fría plata, con ojos de fría plata. Un cara en mano de luna la sostiene sobre el agua. I aquí la professora de literatura va, què vol dir això? I com que va parlar... la noia de la que jo estava enamorat platònicament, aleshores vaig connectar totalment a la literatura i realment, bueno, ja no em vaig desconnectar mai de la literatura. Que fort, senyora amor platònic del senyor Iñaki Rubio quan tenia 14 anys. 14 o 15, no sé, sí. I aquí el tens. Res més a dir. Bueno, passem ara sí que sí a l'últim ja, Iñaki, ja et deixem marxar. Vale, les meves preguntes són una mica relacionades amb el telèfon mòbil. Quin és, o quin consideres per tu, el contacte més famós que tens a la teva llista de contactes? Famós entenem-ne que tu consideres la persona, doncs això, més important, no fa falta que sigui famós mediàtic, però que per tu sigui... És que no ho sé. És que no ho sé. No ho sabies dir? Però jo... Pot ser una persona superconeguda. Pot ser Carles Porta. Pot ser Carles Porta. Clar, no, no el tinc, el contacte directe no el tinc. No sé, em ve el Roger Mas, el cantautor. Ah, vale. Clar, després amics escriptors, però que no sé, en tinc molts. No sé, no sabria dir quin és el més important. No sé. Roger Mas, jo crec que ens podem quedar... Cap de govern, no sé, és que no sé. Ojo, és que no sé. Ojo, cap de govern, és important tenir-lo, És important. Mai saps és que no quan sé. Clar, mai saps quan existeix. Perfecte. I el teu temps d'ús del telèfon mòbil. Sí, normalment surt el tiempo de uso. Ah, sí. 3 hores o 3 hores i mitja. Poc, Iñaki. No,
és molt, tio. Sí, jo trobo molt. Sí? Però clar, és perquè a vegades enxufo la música, pum, i la deixes allà de... I estic escoltant música mentre faig coses. Vale. Ets una persona que utilitza molt el mòbil, consideres, o no? O està bé? Més del que en realitat m'agrada. Vale. O sigui, segurament l'utilitzo menys que molta gent, però més que del que... Segur, vamos. Més del que a mi m'agrada. Quan ho veig, penso, hòstia, mare meva, m'he passat 3 hores mirant el mòbil al dia la setmana passada, no pot ser. Molt bé. Bueno, uf, quin programa més intens, que guai. És com ho he dit a la intro, és programa perfecte per estar a casa amb una manteta, amb un te, és que és perfecte. Jo trobo que és l'episodi perfecte. I per llegir-se els llibres de l'Iñaki. Els llibres de l'Iñaki, molt important, comprar-los. Estan tant en físic com digital o no? O digital sí, vale. A través de l'editorial no sé ben bé com funciona. Físic millor, físic, no, sempre físic. Ell guanya més amb sí. Digital. Ah. No, no, però guanyo més, però ja tampoc marge que no... Clar, jo prefereixo això en... Sí, que la gent se'l... Sí, sí. Vale. Doncs aquí els teniu. I... Hem de dir que això ho hem fet perquè es publiqui abans del 16 d'abril. Ah, és veritat. I molt important. El 16 d'abril, senyors i senyors, aquest home d'aquí fa una xerrada a l'Espai Columba. Exacte. És que ho sé més jo que ell. Fa, sí. A l'Espai Columba, que sí? Feu el favor d'anar-lo a veure. Molt important. Doncs ja està, us apunteu això al calendari. 16 d'abril, Espai Columba. Importantíssim. Doncs ja està. Moltes gràcies, Iñaki. Moltes gràcies a vosaltres. M'ho passa molt bé. Moltes gràcies. Gràcies sobretot a la gent que ens està veient per estar aquí cada setmana. Bueno, cada 2 setmanes ara, però... ens podeu seguir, com ja sabeu, a Instagram, a TikTok, aquí baix a YouTube us podeu subscriure, 5 estrelles a Spotify, ja ho sabeu de memòria, tot això podeu fer. També podeu seguir a l'Iñaki, Instagram? Sí. Instagram. I Twitter, I no? Twitter. Ah, i Twitter, també. Twitter. Nosaltres Twitter encara no, Ja, no som... ja prou de xarxes. I bueno, ens veiem d'aquí la setmana que ve, no l'altra, amb un programa també molt especial. Gràcies a tots i adeu-siau. Adeu. Adeu.